de que aquest matí el comitè tècnic del Procicat ha acordat que la situació de confinament específic que avui, fins avui estava vigent a la conca d'Òdena passi a ser la mateixa situació que la resta de Catalunya. I per tant, aquest perímetre policial estàtic que hi havia al voltant dels quatre municipis afectats, que recordem són Igualada, Òdena, Santa Margarida de Montbuí i Vilanova del Camí, doncs s'aixequi. El que sí que continuaran, com a la resta del país, són els controls dinàmics per tal de fer respectar amb tot el vigor el confinament vigent a tot Catalunya. El conseller Buc i la consellera Vergés, que, inter... que, està... que són els que integren la direcció del Procicat, donaran en seguida els detalls concrets d'aquesta decisió i així com tots els passos que se seguiran immediatament. Aquesta notícia, però, pot fer pensar que la situació Milloren alguns aspectes, que és obvi que sí, si no no s'hauria pres aquesta decisió, però vull reiterar l'avís que ja vaig fer pa, fa pocs